Les parelles que enguany van participar a la celebració de les noces d'or i argent, en assabentar-se que aquest 2009 es celebra el 25è aniversari de la troballa de les relíquies de Santa Màxima, han decidit formar una comissió per tal de repetir els actes que es van fer a aquesta diada del 1984. La reunió s'ha programat pel dia 21 de juliol a 2:15 del vespre a la sala d'actes de l'Ajuntament, on tothom hi és convidat. Entre les propostes hi ha fer catifes al llarg del carrer Santa Màxima, fer una processó amb acompanyament d'orquestra arribant per mar, passar abans de començar l'ofici o durant aquest la projecció de la troballa de les relíquies, acabar de lligar horaris per poder-ho anunciar al llibret de festa major i demanar a particulars i entitats que s'afegeixin a participar en l'organització d'aquesta activitat commemorativa. La colla de matrimonis que aquest any han celebrat els 25 anys, amb una reunió a la parròquia ens vam engrescar perquè aquest any també ens van fer saber que se celebraven els 25 anys de la trobada de les relíquies de Santa Màxima. I bé, ens van començar a posar fil a l'agulla, vam parlar en cultura i des d'allà es va convocar una reunió pel passat dia 9 de juliol en el qual participessin entitats. Aquí es va treure una primera idea, que és de fer una ornamentació de catifes al llarg del carrer Santa Màxima, des de la platja fins a l'església, i fer la processó, tal com es va fer l'any 84, que vinguin les relíquies per mar, passar la processó i arribar i fer l'ofici, i durant o abans o durant l'ofici fer una passada del projector de la filmació que hi ha d'aquesta trobada. I des d'aquí engrescar a totes les entitats que no els hi hagi arribat, perquè sovint els correus electrònics no arriben a la persona que sol anar a les reunions, i a veïns del carrer i tothom qui vulgui col·laborar, totes les senyores que col·laboren a la catifa de la Festa del Carme, també tothom està convidat a venir el dia 2 de setembre al voltant de les 8 del matí. Si fan la catifa suposo que ha de ser una mica més aviat. La catifa suposo que deu portar una mica més de morga. Llavors tothom veurà el que fa i depèn del que faci el temps que necessitarà per... Suposo que s'acabarà això abans de la professió, seran les 11? Sí, perquè hi ha l'ofici, que és entre 11 i 2:15, penso que el mossèn tenia que mirar les dades. Sí, havia parlat d'arribar una mica més aviat el que són les relíquies per mar per passar la filmació aquesta abans de fer l'ofici a l'església. Llavors s'ha d'acabar el dia 21, acabarem de concretar-ho tot. El dia 21 a 2:15 del vespre i a la sala d'actes de l'Ajuntament, convidar totes les entitats i tothom que tingui ganes de participar-hi a venir.